amb foc, malabars i molt de ritme. Així ha arrencat aquest dissabte la segona edició de l'Open Night, organitzada per l'Agrupació del Comerç i la Indústria, ASSI, amb el suport de l'Ajuntament. La iniciativa busca dinamitzar l'activitat econòmica de la ciutat a través de propostes lúdiques paral·leles amb els comerciants. Un total de 170 establiments han allargat el seu horari habitual fins ben passada la mitjanit. L'objectiu no ha estat un altre que el de fomentar les compres i donar a conèixer els productes i serveis de qualitat que ofereix la ciutat. Roba, complements, articles per la llar i d'alimentació han estat els grans protagonistes de la nit juntament amb el to festiu. L'alcaldessa de Santa Coloma, Núria Parlon, i la presidenta de l'ASSI, Laia Muñoz, han coincidit en assenyalar la importància d'activitats d'aquest tipus per reforçar el potencial comercial de Santa Coloma. Que aquests esdeveniments esdevinguin un referent consolidat en la vida habitual de la ciutat de Santa Coloma i que tinguem els carrers ben plens de ciutadans i ciutadanes que gaudeixen de la ciutat i que compren a la seva ciutat. Satisfets que estem del nostre públic, de l'assistència aquesta nit, podem gaudir de carrers plens, treballant com a eix comercial a cel obert. D'aquesta forma ens empoderem i visibilitzem la qualitat i l'energia comercial que tenim a Santa Coloma de Gramenet. Durant tota la nit s'ha pogut gaudir d'espectacles musicals, batucades i desfilades de moda. Tampoc no han faltat els tastos gastronòmics. Una trentena d'establiments han ofert als colomencs i les colomenques degustacions i maridatges de vins, caves, cerveses i còctels aptes per a totes les butxaques i adreçats a tots els públics. Els impulsors de l'Open Night ja pensen en la propera edició. I és que la festa nocturna del comerç de Santa Coloma va més enllà de l'àmbit econòmic. També fa ciutat.